Buenas noches a todos. Buenas noches a todos. Vamos a dar comienzo a la primera charla coloquio que se realiza en el Club de Tenis Carlet y esperamos que sea la primera de muchas. Todo esto empezó porque un gran apasionado del deporte, Quique, el gerente del restaurante, empezó a motivarme con la idea de realizar un coloquio, hablando sobre el deportista semiprofesional y cómo sacar rendimiento a su esfuerzo y dedicación. Y aprovechando el torneo nacional IBP Uniuso Tenis Series 2018 Ciutat de Carlet, decidimos darle forma al asunto. Hablamos con el Club de Tenis Carlet, por supuesto, con la Fundación Caixa Carlet y con Dunlop, además de grandes empresas de Carlet: Verdesal, Transportes Valero, Pavinavas, Creams and Cakes, Crearte Imagen, Lamitec Solar, Espectáculos Dani, Grupesa, Esteno Sport, y nos sentamos para darle forma al proyecto. Y gracias a ellos nos pusimos manos a la obra y decidimos llamar a los mejores en el campo del deporte, en los distintos departamentos que existen. Nos pusimos en contacto con Antonio Martínez Cascales, actual presidente de la Federación Valenciana de Tenis, director de la Academia de Tenis Ecuélite y fundador de la misma, entrenador personal del ex número uno del mundo Juan Carlos Ferrero, nombrado en dos ocasiones mejor entrenador nacional por el Registro Profesional de Tenis, profesor nacional por la Real Federación Española de Tenis, que además de ser un gran amigo y referente para mí, es la persona más indicada para dar el punto de vista como federación, entrenador y director de una de las academias más prestigiosas del mundo. Encantado de tenerte aquí, Tony. Desde el punto de vista de la administración, nos pusimos en contacto con Lidia Morán Baró, concejala de deportes en el Ayuntamiento de Gandía, deportista de alto nivel, miembro del equipo de natación entre 2007 y 2013, Juegos Olímpicos de Londres 2012 y Pekín, donde fue la componente más joven del equipo olímpico español. Fue galardonada con medalla de plata de la Real Federación Española de Natación con motivo de superar las 50 participaciones en campeonatos internacionales. Muchas gracias por estar aquí, Lidia. Como líderes en mecenazgo en actos deportivos, no podía faltar la Fundación Trinidad Alfonso. Fundación sin ánimo de lucro, presidida por Juan Roch, que tiene como misión impulsar acciones que satisfagan al mayor número de deportistas, utilizando siempre el deporte como ejemplo para irradiar los valores de la cultura del esfuerzo. Carles Baixauli Alonso, licenciado en Ciencias de la Información, del Departamento de Proyectos FER, Emprèn l'Esport, iniciativas para el impulso del deporte paralímpico, coautor de un libro conmemorativo del título de la Eurocup 2014 por parte del Valencia Basket y colaborador en el diario Levante, El País y Antena 3 Radio. Muchas gracias, Carles. En el apartado psicológico no podía faltar David Peris del Campo, psicólogo del deporte, experto en coaching y rendimiento humano, vicepresidente de la Federación Española de Psicología del Deporte, presidente de la Asociación de Psicología del Esport de la Comunidad Valenciana, máster en Psicología del Deporte y máster en Psicología Clínica y de la Salud, profesor de cursos de entrenadores y varios másters, profesor de la Universidad de Valencia, autor de varios libros, más de 20 años de experiencia con trabajo de deportistas, entrenadores, dirigentes y deportistas de varios deportes. Muchas gracias por venir, David. Abre la charla Antonio Martínez. Bueno, buenas tardes a todos. Lo primero, agradecer la invitación a esta charla. Yo creo que es aquí que también por su iniciativa, yo creo que esto está muy bien, que en los clubes
deportivos, en los clubes de tenis, se hagan estas cosas. Adrián, gracias por la invitación. José Luis, querido José Luis, gracias también. Y luego pedir disculpas, le dice que tengo que hablar 15 minutos, no. O sea, es que estoy con la garganta fatal. Están con antibióticos, un desastre. Pero bueno, intentaré ser breve y luego, pues tal vez con preguntas, pues si puedo aclarar algo más. Bien, en principio, el motivo de la charla, el titular, futuro del deporte semiprofesional y amateur. A mí el título ya no es el que yo hubiera puesto. Pero bueno, no quiere decir que esté mal. A ver, para mí el deporte lo podemos dividir en dos tipos, ¿no? Un deporte de élite y un deporte amateur. Luego hablaremos por qué se ha puesto el tema de semiprofesional, tal vez. Pero bueno, el deporte amateur es aquel deporte que practica la mayoría de la gente. Es el primer objetivo que tiene la Federación Valenciana. Entiendo que todas las federaciones tienen este objetivo. Es el primer objetivo nuestro, es fomentar el deporte del tenis. Entiendo que así son el resto de federaciones. Es el primer objetivo. Y ese deporte amateur combina dos aspectos fundamentales. Uno es la salud, es el principal. Nosotros tenemos que fomentar el deporte porque tendremos mejor salud. Y otra parte es el ocio y la diversión, pues que también cumplen un papel importante en el deporte amateur. Esto sería el deporte amateur, que en tenis, como sabéis, porque estamos en un club de tenis, tengo que hablar un poco más de y además es lo que yo sé, ¿no? Pues desde niños de 4 años hasta jugadores y jugadoras con más de 80 y 85 años que siguen estando en la pista día tras día, con lo cual es un deporte interesante en ese sentido, ¿no? Porque es muy longevo, se puede jugar hasta muy, muy avanzada edad. El tenis a nivel amateur para jugadores y jugadoras de edad avanzada es un deporte muy interesante, porque no solamente pues haces un deporte aeróbico, yo no quiero decir que otros sean ni mejores ni peores, pero eso es un deporte aeróbico, pero que además pues la coordinación la trabajas muy bien, los reflejos lo trabajas muy bien, porque estás continuamente trabajando los reflejos. En un artículo, en un científico, se decía que el tenista profesional, en este caso, incluso tenía más reflejos que un conductor de Fórmula 1. Pero bueno, pues el tenista amateur pues es lo mismo, también practica mucho los reflejos, practica la coordinación, que sabéis que cuando empezamos a cumplir años, pues bueno, la coordinación la vas perdiendo. También ejercita la mente, porque constantemente estás pensando la estrategia, dónde voy a tirar la pelota. Y en ese sentido es bueno tanto para los jóvenes como para los mayores. Entonces, recalcar esos dos aspectos. El tema de la salud y el tema del ocio, de la diversión a través del deporte. Y luego tenemos la otra parte, el otro tipo de deporte, que es el deporte de élite. En el deporte de élite hay dos tipos de deportes. Aquellos deportes más profesionalizados y aquellos deportes en los que no son tan profesionales, en el sentido de profesión. En el sentido de profesión quiere decir en el sentido de que se gana dinero haciendo este deporte. Al final, el deporte profesional, el deporte, pues no sé, pues el fútbol, el tenis, el baloncesto y algún otro deporte más, el golf, si queremos, pues eso, los deportes de motor, son deportes profesionales. Y sin embargo, hay otros deportes que tienen mucho, son de élite. El deportista hace posiblemente, no, seguro, el mismo esfuerzo
que los deportes que he nombrado profesionales, pero bueno, pues no tienen la recompensa económica que tienen los otros. Pero esto no es por designio divino, es que Dios ha dicho, no, este deporte ganan dinero, en este deporte no, evidentemente no. Esto, cuando una actividad profesional se empieza, me voy a referir al tenis. Cuando el tenis empezó a ser profesional, ¿cuándo fue? Pues fue cuando a principios del siglo XX, finales incluso del XIX, se empezó a pagar una entrada por ver dos hombres o dos mujeres, incluso el tenis tiene el tema del mixto, ¿no? Jugando un partido. Cuando se empezó a cobrar entrada, los tenistas no cobraban. Sin embargo, había unos promotores, unos organizadores, que esto es lo mismo, organizar teatro, organizar el circo, organizar un evento deportivo, pues, ¿qué cobraban? Hubo un momento en la década finales de los 30, luego con la Segunda Guerra Mundial, pues sobre todo en, a finales de los años 40, donde los jugadores empezaron a reclamar su parte. Somos los protagonistas pero esto lo podemos trasladar a cualquier otro deporte. Somos los protagonistas de esto, por lo cual vosotros estáis cobrando una entrada. Darnos una parte, ¿no? Y entonces empezó el tenis, empezaron unos grupos en Estados Unidos y en Australia, donde hicieron unos grupos profesionales. La Federación Internacional, pues estoy ahora me he pasado a la historia del tenis, voy a ver si soy un poco rápido. Los clubes importantes que organizaban grandes torneos, los cuatro Grand Slam, se opusieron. Como estoy en un club de tenis, me puedo extender un poco más en esto. Se opusieron a estos grupos profesionales. ¿Se opusieron a qué? Pues a pagar. Ellos querían cobrar la entrada. Ya podéis ver gradas en los Grand Slam en los años 20 con 8, 10.000 y 12.000 espectadores que pagaban entrada y a los jugadores en un principio no se les dejaba ni sentarse en los cambios. Pero bueno, se hicieron los grupos profesionales y hasta el año 68, finales de los 40, el movimiento arrancó en los 30, hasta el año 68, cuando las federaciones, la Federación Internacional y los grandes torneos no permiten que esos jugadores profesionales puedan jugar estos torneos. Pongamos un ejemplo español. Andrés Gimeno, que si, en fin, los tenistas lo conocerán, Andrés Gimeno, se pasó a profesionales, creo que era año 60 o 61, creo que el contrato que le dieron estaba en unos $25.000, no sé, por jugar esos torneos profesionales. Santana no quiso pasarse a profesionales, no quiso pasarse a esos grupos de profesionales. ¿Qué pasa? Pues que los profesionales no podían jugar los Grand Slam. Santana sí que pudo jugar los Grand Slam. Y de hecho lo ganó. Ganó dos veces Roland Garros, una vez el Open de Estados Unidos y una vez Wimbledon. Sin embargo, durante esos años, Gimeno no pudo jugar ningún torneo de estos. Ahí la diferencia. Esto en el año 68, cuando la Federación Internacional de los Grandes Torneos se dan cuenta de que cada vez hay más profesionales y que los buenos están en el mundo profesional, pues al final tienen que ceder y decir, oye, si queremos que los buenos jueguen los torneos importantes, tenemos que... Y entonces empieza la era open, la era abierta. ¿Por qué se le llaman la era open abierta? Pues porque ya se abre a los profesionales y se empiezan a pagar premios en metálico. Y de hecho, pues Andrés Gimeno, en el año 72, 73, creo. 74. Me apunta uno que sabe mucha historia. 72, gana Roland Garros. Es el jugador más de más edad que ha ganado Roland Garros. Andrés Gimeno era un gran jugador, pero... Y una anécdota, pues, para la historia, ¿no? Cuando ahora estamos en el dilema de
si Federer es el mejor jugador de la historia, si Rafa Nadal le va a pasar, que yo creo que posiblemente le pase, en cuanto a número de Grand Slam, corrígeme, porque los años a veces son... Este Rod Laver gana antes de pasarse a profesional, diría que en el año 62, pero más o menos en el año 62, gana los cuatro Grand Slam, los cuatro Grand Slam. Se pasa a profesional y hasta el año 68 no puede volver a jugar Grand Slam. 63, 64, 65, 66, 67. 5 años que no pudo jugar Grand Slam. Pero es que en el año 68 se abre los Grand Slam a los profesionales y vuelve a ganar los cuatro. O sea, imaginaros cuántos 4, 4, 8 en 2 años. ¿Cuántos Grand Slam pudo ganar desde el 63 al 67? Algunos dicen que ha sido el mejor jugador de la historia. Yo no he tenido el placer, he tenido el gusto de verle jugar en algún vídeo de esos antiguos que hay, ¿no? Pero bueno, eso es una anécdota. Bien, esto es el tenis, cómo ha llegado a ser profesional. Bien, bueno, para nosotros es interesante que nuestro deporte sea profesional, pero ¿por qué? Bueno, pues primero pues porque genera un tema económico importante, ¿eh? ¿Por qué existe este club de tenis? ¿Por qué existen los clubes de tenis de alrededor? Hay 170 clubes en la Comunidad Valenciana, los cuales el Club Tenis Carlet, ¿cuántos años tiene, Adrián? Ahora tiene 43. 43. Sí, en 7 años hacemos el 50 aniversario. Bien. Casi todos los clubes de tenis de la Comunidad Valenciana nacen del año 67 al año 77, más o menos. ¿Por qué? Pues por Santana. Pues porque Santana no se pasó a profesional. El régimen de entonces lo cogió como un icono y la gente, entonces había un cambio social también en España, con una emergente clase media-alta, pues hicieron los clubes de tenis en cada ciudad. Bien, ¿hay deporte, hay tenis semiprofesional? Bueno, a ver, ¿qué salidas tienen los tenistas? A ver, tenemos la suerte de que cuando un tenista es profesional, pues bueno, en el tenis se gana bastante dinero. No tanto como la gente puede pensar, pero se gana bastante dinero. Pero para ganar dinero, pues una chica o un chico tienen que estar entre los 100 primeros del ranking, entre los 120 primeros del ranking mundial, y permanecer en ese ranking durante 5 o 6 años. No basta con estar un año ahí, porque en un año pues no podrás ganar dinero. Y luego, si estás el 70 o el 80 y estás 5 o 6 años, pues vas a ganar un dinero importante, pero esto no te va a permitir estar toda la vida viviendo de este dinero que has ganado. Cuando ya empiezas a subir en el ranking y estás 7, 8, 10 años entre los 20 primeros, o has sido top 10 o top 5, bueno, pues ahí ya posiblemente sí, lo has administrado bien, sí que vas a poder estar tranquilamente. La ATP, la Asociación de Tenis Profesional, también tiene unos planes de pensiones para los jugadores. Hay que cumplir un ciclo de no sé cuántos años, 5 o 6 años de profesional, un número de torneos, y a partir de ahí, pues cuando a partir de que cumples 50 años tienes una pensión como tenista profesional. Salidas para los jóvenes que juegan al tenis. Lo primero que hay que pensar, y vuelvo a incidir en el tema, es que el que viene a una escuela, el que trae a un niño a una escuela de tenis no tiene que traerlo pensando en que va a ser Nadal, Ferrer, Ferrero o Garbiñe o Conchita Martínez, sino que tiene que hacerlo por salud, porque es un buen deporte, porque lo va a tener un deporte para toda su vida. Bien. Esto es lo primero. Lo segundo, saber que el tenis, si lo juegas bastante bien o muy bien, pues bueno, pues profesionales llegan pocos. O sea, hay 5.000 jugadores de fútbol
en ligas de primera división o similares entre España, entre España, Italia, Inglaterra, Alemania, algunos equipos argentinos, Brasil, etcétera. Bueno, hay 5.000 jugadores de fútbol que serían de primera división. En tenis no, en tenis hay 120 chicos y 120 chicas, ¿eh? Pero bueno, si eres muy bueno, pues puedes ser profesional. Si eres bueno, también puedes ir jugando al tenis. Ahora hay una salida importante que están utilizando muchísimos jugadores jóvenes en España, que es irse a Estados Unidos con una beca universitaria. Con un perfil bueno, pero ven que no pueden aspirar al mundo profesional del tenis. Y en Estados Unidos el deporte universitario, sabéis que está muy, muy arraigado, es súper fuerte. Y entonces se consiguen becas y puedes ir a estudiar a Estados Unidos y combinar esos estudios universitarios con tu equipo de tenis de allí de la universidad y puedes ir jugando al tenis. Bueno, esto es una buena salida. Y luego la otra salida también de ese que ahí podríamos llamar semiprofesional, porque no ha terminado del todo de ser profesional, que son solo 120, como he dicho. Bueno, pues hay muchos que se han pasado, han sido buenos, no han sido tan tan buenos como y luego han sido entrenadores de tenis, como directores de escuela, como entrenadores de... Y esto pues también es una salida dentro del mundo del tenis. Bueno, esto es otra salida que pueden tener los jugadores de tenis que juegan bien. Bueno, yo creo que no me extiendo más, seguro que ya me he pasado los 15 minutos y bueno, y luego sin alguna pregunta, pues... ¿Sí? Hay dos cosas que... Una es todo el deporte y he incluido al tenis. Es a partir de toda la televisión, que lo hace un deporte de masas, donde hay patrocinadores, hace un cambio espectacular, respecto a los premios, respecto a la incidencia, con los espectadores. Pero, ¿qué ha pasado de cierta manera? Hay un momento en que están deportes de masas, que competiciones como la Copa Davis, que en favor se está intentando decir si se cambia o no se cambia el formato que ha sido tradicional, que ha dado mucho tiempo, con un formato donde hay un señor que dice, yo pongo 300 millones de euros en la mesa para hace no sé cuántos años y tal. Entonces, pues, llega un momento determinado que el espectáculo, o sea, el espectáculo, casi hace que pueda con un deporte. O sea, que se pierde con una cuestión como la Copa Davis. Sí. Y puede, porque un señor pone dinero. Bueno, esto no está aprobado. Va a costar el nuevo proyecto ya, o sea, el proyecto que tiene esta empresa liderada por Piqué, ya ha cambiado. O sea, la primera eliminatoria ya proponen que se juegue en los distintos países y que no vayan y que solo vayan los ganadores de la primera eliminatoria. Pero yo creo que tienes razón. Por eso no podemos perder el tema de que esto es un deporte. Luego se puede profesionalizar en función del espectáculo. Si es un espectáculo que a la gente le gusta ver, pues se hace profesional. Yo siempre digo, o sea, por ejemplo, el tenis en España, el tenis femenino, no está tan fuerte como el masculino, y eso que tenemos muy buenas jugadoras. Pero, evidentemente, Nadal cobra más que Garbiñe Muguruza. Pero esto va en función de los espectadores que ven a Nadal, de los que compran su raqueta, y de los que... Cuando el tenis es profesional, esto es así. Cuando estaba Conchita Martínez y sobre todo Arantxa Sánchez, ganaban más ellas que los mejores que teníamos en aquel momento, porque ellas vendían más. Cuando el tenis es profesional, pues es espectáculo. Y hay un dato interesante para esto. El tenis siempre se desarrolló como deporte. No podemos perder con el tema del Copa Davis, perder la cabeza y por 3.200 millones... perder esto. Lo que tuvimos en Valencia hace dos o tres semanas ya no se repetiría. Y esto para el tenis español es súper importante para los aficionados y para que hagamos que siga habiendo gente nueva que juega al tenis. Pongo el ejemplo del pádel. El pádel en España ha sido un boom. Jugamos, porque yo también juego, un montón de gente juega al pádel. ¿Qué problema tiene el pádel para internacionalizarse? Pues tiene dos problemas. Uno es el idioma,
Es un deporte que se ha desarrollado en español, no en inglés. Parece que todos los deportes que se han desarrollado a nivel mundial se han desarrollado en inglés. Pero otro fundamental, incluso para mí más importante, es que todo aquel que desde España ha querido internacionalizarlo, lo ha querido internacionalizar como negocio, no como deporte. Han querido ir a hacer negocio montando pistas a un tal sitio, claro. Y esto es lo que le está pasando al pádel. Bueno, el pádel es un deporte y si se internacionalizara primero como deporte, luego como negocio, iría mejor. Pero bueno, yo creo que tienes razón, la Copa Davis tiene que mantener su esencia. Gracias. Bueno, hola, ¿se me siente? Molt bona vesprada a tots, gràcies per supost a l'organització per convidar-me. I bueno, jo volia començar, sobretot un poc, no, fent respecte al títol, no, que és futur del deporte semiprofessional i amateur, pues igual també compartisc un poc la visió esta de l'anàlisi, no, de lo que és amateur i lo que és semiprofessional, però bueno, des del meu punt de vista, l'amateur l'entendríem com lo que és l'esport popular, el que practica qualsevol, que fa activitat física en el carrer, i n'hi ha molt d'esportista amateur que també participa en competicions, perquè cada vegada estan també més de moda, i l'esport semiprofessional, que diríem són esportistes d'èlit, però que no aconsegueixen ser professionals, moltes vegades, perquè és un esport que no té un reclam, diríem, que genera tanta activitat econòmica i que per tant no són professionals, però sí que tenen una dedicació molt important de pràcticament tots els dies de la setmana i moltes hores en aquests dies de la setmana. Per tant, això serien esportistes semiprofessionals, encara que igual no se poguen dedicar a això i que no estiguen traguent diners i que no puguen viure de les rentes en el futur. I després estaria l'esport o els esportistes professionals, que es podrien tindre, no, d'una altra banda, que evidentment els dos ja generen molta activitat econòmica. Pense que el futbol és un món a banda, que no ens podem comparar en aquest esport, perquè generen moltíssims milions d'euros, però bueno, n'hi ha altres esports que també poden ser professionals. Jo, per exemple, vinc de la natació, com a esportista i com a nadadora he pogut ser nadadora professional, en part per les ajudes econòmiques de l'administració pública, que moltes vegades són insuficients, però per lo menos sí que ajuden en un percentatge, i altres vegades pues, perquè els clubs, que són privats, moltes vegades tenen també sponsors i tenen empreses darrere que estan apostant, que generen també activitat econòmica i que decideixen apostar per tindre equips professionals d'esportistes que se puguen dedicar professionalment a això. Jo, per exemple, soc de Gandia, nascuda en Gandia, però per a dedicar-me professionalment al meu esport vaig tindre que emigrar i anar-me'n a un altre club. Vaig estar en el Sabadell i va ser en l'únic club en el que he tingut contracte durant 2 anys. O sigui, jo com a esportista d'elit he estat en l'elit com vam dir, des del 2007 fins al 2014. He estat únicament 2 anys tinguent un sou, diríem, d'una entitat esportiva que m'ha contractat. Per tant, bueno, un poc fer aquesta primera reflexió, no, de com podríem distingir els esports i, entenent el títol de la ponència, no, quina diferència faríem. També actualment me dediqué, soc regidora, estic en un càrrec polític, mai ha sigut política, no estic en este càrrec pel meu perfil d'esportista. És una cosa també a valorar, no, que hi hagi grups polítics o partits polítics que decidisquen també apostar per tindre persones vinculades a l'esport que puguen governar en l'àmbit esportiu. Jo és una cosa que quan se me va plantejar el projecte, pues evidentment ho penses, no, perquè mai havia estat vinculada a este món, i el donar-te l'oportunitat de gestionar i de practicar també i de poder influir, no, i deixar la teua la huella, no, en l'àmbit esportiu, en el teu municipi, en el meu cas en Gandia, pues també és un repte que és molt apassionant i, bueno, en fi, que penso també que els esportistes hem de fer també pinya, no, perquè l'esport estigui en el lloc que se mereix. Pues, bueno, vaig a començar un poc, per a parlar del futur, és important, penso, també analitzar d'on venim i on estem. El que és l'esport com a tal està creixent. Si fem un anàlisi de la quantitat d'esportistes que hi ha actualment federats i, per exemple, fa 10 anys enrere, n'hi ha un increment molt important. Després està el perfil, no, de la gent que practica simplement activitat física, que no està controlada perquè se compra les seues sabates i deixa córrer o va al gimnàs i practica esport de manera, diríem, saludable únicament per fer activitat física. I després està l'esportista popular, que també és un esportista amateur, però que practica també i participa en competicions, pues, tipo, no sé, triatlons populars, també en l'àmbit moltes vegades de federatiu, però d'una manera popular, que estan tenen la seva professió, el seu treball, els seus estudis, i que ho compaginen també en la pràctica esportiva. També estan creixent molt el que són les activitats esportives, les carreres, les curses, els triatlons, els campionats de tenis també,
les lligues, no? Jo, per exemple, en el meu municipi n'hi ha lligues de futbol d'AFES, que són per a empreses, que són persones que tenen la seva feina i que practiquen aquesta lliga. Tens campionats, les carreres d'obstacles, curses ciclistes també, que són marxes cicloturistes, que són també per a gent popular que no se dedica professionalment a l'esport. També el que és el món de l'activitat i dels events esportius està creixent molt, tant en l'àmbit federatiu i diríem d'esportistes d'èlit, com en l'àmbit popular, no? Això queda patent. I també hi ha cada vegada pues, això, més esportistes que van al gimnàs i que fan activitat física de manera no reglada. Per tant, com a resum, pues, diríem que el futur de l'esport jo penso que mos pot donar, podem ser optimistes, no? Perquè cada vegada n'hi ha més arraigo, n'hi ha més gent que practica esport, que té també més consciència, que ho fa per practicar una activitat competitiva, però també per salut i perquè tenen una consciència de que l'esport és algo positiu per a l'ésser humà. Al voltant d'això també, per supost, creix el negoci. O sea, com hem vist, n'hi ha un moviment social que és molt potent, i aquestes persones que practiquen esport o aquests esdeveniments esportius que se fan en els municipis també generen economia. Perquè les persones que practiquen esport pues, al final acaben també comprant-se les raquetes per a fer tenis o les sabates o el material esportiu, roba... Per tant, al voltant del món de l'esport i de les persones que practiquen esport, de les federacions, dels clubs, de les entitats esportives, n'hi ha un negoci molt important que l'envolta, no? Que creix en companyia d'això. Si creix la demanda, evidentment creix l'oferta. I no sols això, sinó que també generen economia en els llocs on se desplacen, per això que estem parlant. Anem a una competició, no sé... jo practico tenis, si soc de Gandia i me'n vinc a un torneig que se fa en Carlet, de manera, evidentment, jo si fera tenis o pàdel, el faria d'una manera amateur i participativa, però n'hi ha torneigs que se creuen pues, per a tindre també un al·licient i un objectiu a curt termini, que no siga simplement faig pàdel per fer-lo, pues, si tens un repte de que anem a competir, encara que siguen els amics, d'ací dos mesos, pues, entrenes també, diríem, en un objectiu. Això també genera economia, perquè les persones estan desplaçant-se, estan consumint, estan dinant, fent un cafè o quedant-se hospedats en el hotel. I per tant, pues, això també contribueix a que altres agents de la societat veguen l'esport d'una manera positiva, perquè al final es repercuteix també positivament en els seus negocis. Després penso també que és molt important destacar el paper positiu que té l'esport en la qualitat de vida de les persones. Hi ha un estudi que diu que un euro invertit en esport suposa 10 euros d'estalvi en sanitat. Això és una cosa que és molt important però que no tenim en la nostra consciència. Moltes persones que... Jo parlo en aquest moment des d'una visió crítica de l'àrea política, no? Costa moltes vegades fer entendre a les persones que tenen la capacitat de canviar aquestes coses que invertir en esport és invertir en salut. I moltes vegades pareix que l'esport siguen pues, persones que van alçar peses i que volen estar bé físicament, però l'esport com a tal, el fer que una societat també estiga arraigada i que practiqui activitat física d'una manera habitual i com a rutina, ens fa créixer com a societat, fa que tinguem una societat molt més saludable i a més ens ajudaria també a estalviar en la sanitat perquè tindríem moltíssims menys problemes que no vaig a nombrar ara, però n'hi ha moltíssims. Jo a més soc fisioterapeuta, estic també vinculada a l'àrea de la sanitat i n'hi ha moltíssims estudis que avalen això, no? Llavors pues, penso també que totes les persones que estem així, que estem vinculades al món de l'esport, hem de també fer consciència i donar arguments a els que tinguem enfront en el moment que siga de la importància que té l'esport per a la societat i de lo important que és tindre aquesta visió, no? I aquesta capacitat d'eixir tots els dies una hora, que segur que no tenim, a fer activitat física encara que siga moderada, no estem parlant únicament de l'esport competitiu. Després, parlar per supost de la importància de les polítiques i de la administració, no? Vinculada a que l'esport pugui créixer. Diríem que n'hi ha tres estaments, no, importants, que seria l'estament estatal, les polítiques que se puguen portar a terme des del govern de l'Estat, les que se podrien portar a terme des de l'àmbit autonòmic, l'Estat aniria vinculat a les federacions espanyoles de cada esport, i bueno, també n'hi ha una àrea molt important que és el planado per ajudes a esportistes directament, esportistes olímpics, esportistes professionals, que com bé ja hem marcat que no anaven a abordar-se així. Després estaria l'àmbit autonòmic, que va en correlació amb les federacions autonòmiques, que també tenen com a competència el fet de promoure que els esportistes que siguen d'èlit puguen també desenvolupar la seva activitat, o sigui, la competència directa de promocionar l'esport d'èlit
hauria de ser de les comunitats autònomes també, pues, els esportistes que siguen del nostre territori, que igual no estan en el planado perquè encara no són olímpics, però que tinguin una bona progressió, pues, puguen també tindre recursos i puguen tindre beques per a poder mantindre, perquè moltes vegades el fet que un esportista arribi a aquest nivell depèn de la capacitat econòmica de la família que està darrere, que està durant molts anys pues, pagant els entrenaments, els desplaçaments, el participar en campionats d'un nivell de referència i bueno, ahí pues, també hauria de fer-se de fer-se notar, no? Perquè el fet que hi hagi referents i hi hagi esportistes d'un nivell determinat fa també que tinguis referents i que els xiquets vulguin ser i vulguin practicar aquest esport i tinguin com a referent, pues, en el cas de natació, a Mireia del Monte, que hi hagi moltíssimes xiquetes que quieran ser com Mireia del Monte, perquè és una molt bona deportista, ha guanyat medalles en els campionats, en les Olimpiades, és molt guapa, és molt simpàtica i tinc com a referent a aquesta persona. Pues, moltes vegades el fet de tindre persones en aquest nivell s'han de donar molt de suport perquè fa que moltes, les persones que estan ara practicant aquesta activitat física tinguin ganes i tinguin referents d'aquest nivell. I després aniríem a la política dels ajuntaments, que en este cas, perdona, que en este cas tenen relació directa en els clubs esportius, també moltes vegades en les federacions, però sobretot en els clubs, que són, penso jo, que finalment dona també eixida i resposta als projectes de la societat, perquè som qui tenim contacte directe amb les persones, en els esportistes, els regidors dels pobles i de les ciutats, encara que siguin també més grans, coneguem directament al president del club, als entrenadors, a les persones que practiquen l'activitat física i sabem quines són les necessitats i què és el que estan demandant. I desempenyem un paper fonamental, els ajuntaments. Volia portar-te un dato i és que pràcticament el 80% de les instal·lacions esportives públiques són dels ajuntaments o les han construït els ajuntaments. Per tant, la massa major d'activitat física i de continents on poder desenvolupar aquesta activitat física està en els ajuntaments. Llavors crec que tenim també moltíssima responsabilitat en aquest àmbit de donar resposta i de també fer entendre als nostres companys, als nostres regidors o als nostres alcaldes que tinguem al costat, de la importància que té l'esport, de la importància que té el tindre un bon pressupost per a poder promocionar i fer activitats esportives i que siguin aquestes activitats també accessibles per a tot el món, que no depenguin únicament de la butxaca dels nostres dels pares en aquest cas. Per això penso també, evidentment jo soc esportista, ho he viscut tota la vida, però és importantíssim fer creure en els valors de l'esport, els valors que l'esport puguen transmetre, no? I anava a enumerar alguns dels beneficis que té l'esport i que són arguments també que hem de donar a les persones que tinguem enfront quan vulguem convèncer-los de la importància d'això. Primer, que crea hàbits saludables, ho hem dit, les persones que estan practicant esport ja tenen un hàbit de vida saludable pràcticament per a tota la vida. Si un xiquet pues, se desenvolupa en el col·legi i tinguem com a classe extraescolar l'anar dos o tres dies a la setmana a practicar l'activitat física, la que siga, segurament serà més fàcil que ho mantinga en la seva etapa adulta que si no ho ha fet mai, ha tingut un estil de vida sedentari, no ha practicat esport mai en la vida, tampoc té aquesta inquietud, no ho ha conegut i no ho practicarà d'adult. Evidentment, no n'hi ha excepcions i n'hi ha persones també que practicaran esport en l'adolescència o en la seva infantesa i després pues, decidisquen deixar-li perquè no els agrada i tal, però per lo menos estem intentant fomentar això des de menuts. Com ja hem dit, l'estalvi que això suposa en la nostra sanitat, un euro invertit en activitat física suposa 10 euros d'estalvi en la sanitat, la satisfacció personal que provoca qui ho practica, tindrem una població també més feliç si practiquem esport, si practiquem activitat física. Jo quan parlo d'esport no estic referint-me únicament a l'esport competitiu, el fet de fer activitat física, la que siga, la que a un no li agrade. Per això també els xiquets haurien de practicar molts esports de menuts. Perquè si jo des de menuda sales haver fet atletisme, pues haver fet atletisme fins a primària i quan haverà tingut un poc de capacitat de dir als meus pares no vull fer més, haver deixat de fer activitat física perquè córrer no m'agrada. Sin embargo, jo quan era menuda vaig provar córrer, vaig provar fer gimnàs i vaig provar fer natació. I la natació m'encantava, se me donava bé, tenia bones qualitats i vas poder tirar per aquesta via. Si els xiquets no es donen també ferramentes, sols els encaixem en un esport, és molt difícil, tenim menys probabilitats de que puguen desenvolupar-se fent una activitat que els agrade, perquè això és el que busquem, que els xiquets practiquen activitat física, que els agrade el que estan fent, que disfruten i si en un futur poden ser esportistes d'èlit, semiprofessionals, el que siga,
pues perfecte, però evidentment crec que també ha fet Antoni un comentari en aquest sentit. No hem de buscar una Mireia Belmonte de menuda, no hem de buscar un Rafa Nadal o una Garbiñe. Hem de buscar xiquets que practiquen esport, que se nutrisquen dels valors de l'esport, el companyerisme, la competitivitat, la competitivitat sana, evidentment, i el fet pues, també de tindre una disciplina, esport, sacrifici, això són valors que després també es poden servir en el futur, en la seva professió o en els seus estudis en el moment que siga. Perquè genera també economia i per tant també genera treball, com hem dit, i políticament també, perquè el fet de tindre una bona política esportiva i relacionar-te amb les persones també atrau vots, o sigui que des de la visió política, diríem egoista, única i exclusivament d'atraure vots, també té una visió positiva. El fet de relacionar-te amb moltíssima gent que està en l'àmbit esportiu però que se desenvolupa en molts altres àmbits, arribes a persones que no coneixeries d'una altra manera. Per tant, bueno, jo volia transmetre això, no? Que és la nostra obligació, la dels que estem així, que segur que som tots apassionats de l'esport, el transmetre aquesta passió a qui tinguem enfront, la importància que té donar arguments de per què hem de practicar esport, que el fet de fer esport no és única i exclusivament estar en forma, sinó és tindre una vida saludable, educar en valors, tindre una societat pues, molt més saludable en tots els sentits. I bueno, com a exemples de polítiques, pues, jo vaig a donar dos o tres pincelles de polítiques que entenc que són positives per a un poc fomentar tot això. No? Bueno, des de l'administració pública sabeu que se donen subvencions que fan que siguin possibles projectes que si no d'una altra manera igual no eixirin a terme perquè no són econòmicament viables però tenen una vertent social molt potent. Entonces, el fet de donar subvencions a entitats esportives en el cas dels clubs i, per exemple, del foment de l'esport, jo penso que és fundamental prioritzar en l'esport de base, el tindre en compte si aquesta entitat esportiva, si aquest club té una base per baix, té molts xiquets que estiguin practicant esport i que la subvenció vagi dirigida a això, perquè, per exemple, un equip de, no sé, gimnàstica, que tinguera 10 gimnastes que foren top de l'elit, perquè són de, no sé, fitxatges o perquè se coneixen i fan un grup molt potent. I tenim en un club, en una ciutat, un equip referent de gimnastes. Però per baix no n'hi ha xiquets, n'hi ha molts pocs xiquets. No ens interessa com a administració donar subvencions a aquest equip, per lo menos des de l'administració local, perquè això és competència d'altres administracions que estan molt més per davall i el que ens interessa és fer accessible l'esport als xiquets, tindre ahir 500 xiquetes i que puguen eixir 4, 5, 6, 7 i tindre un equip per dalt que siga pues del nivell que siga, nacional, internacional, etc. Però prioritzar sobretot en això, en tindre una bona base que pugui créixer i que això pues tindre uns bons ciments per a que l'equip pugui créixer i si tenim un equip després d'elit, d'alt, que puguen estar competint a nivell absolut en categories nacionals o internacionals que s'hagin nutrit de les xiques que tenim per baix, que els diners públics no vagin única i exclusivament dirigits a patrocinar un equip d'elit. Passa aquest exemple perquè passa segurament en la gimnàstica, no, però en el futbol. Si donem molts diners a un equip de futbol que estiga en no sé quina categoria perquè està en segona divisió nacional o el que siga, que aquests diners que estan en fin de l'administració no vagin dirigits única i exclusivament a un primer equip per a fitxar a gent de fora i per a que se puguen mantindre. Això s'hauria de fer rentable o viable a través d'entitats privades que estiguen apostant i que estiguen patrocinant aquest equip i que estiguen posant el nom en la camiseta i els diners públics que vagin als xiquets i que no tinguin que estar pagant 500 euros a l'any per a que el xiquet pugui practicar esport. No, que aquests diners vagin destinats a que el xiquet pugui practicar aquesta activitat, que no depenga única i exclusivament de la butxaca dels pares i que se puguen desenvolupar en l'esport que els agrada, si és futbol, si és gimnàstica. Després facilitar l'accés a les instal·lacions esportives, això evidentment també depèn de la situació econòmica de cada ajuntament, però prioritzar el fet de que siga accessible. Si una instal·lació pública no és 100% rentable perquè estem facilitant que els clubs, que els xiquets, que les persones que vulguin practicar esport ho facin a preus pues, això, accessibles i això fa que tinguem una instal·lació deficitària, pues que ja sigui, com està dient abans, una partida pressupostària de l'administració que vaig ahir a suplir aquest coixí i que el que és l'activitat pues, siga, diríem, pública, encara que ja sigui una part que hagi de pagar l'usuari, però que ja sigui també una aposta per a que aquesta instal·lació se pugui mantenir
des de la pròpia administració, perquè per això són espais públics, no? Perquè la gent es pugui fer servir. Igual que tenim un parc que ens hem gastat no sé quants milions en tindre aquest parc, ben bonic, amb les plantes, etc. O que hem fet una carretera per a que la gent pugui gastar-la i no cada vegada que passa ha de pagar un peatge, en altres llocs passa, però en un municipi no. Pues igual que ens hem gastat aquests diners ahir, ens els gastem en la pròpia instal·lació i hem de fer que d'alguna manera se puga fer pues això, accessible i a preus assequibles i raonables. Realitzar, com ja hi ha dit, lligues municipals, esport escolar, jo sobretot me centro en l'esport escolar, perquè si tenim xiques que practiquen activitat física, en un futur tindrem una societat on la majoria de les persones practiquen alguna cosa d'activitat física. També activitats per a altres grups d'edat, pues per a persones adultes. En Gandia, per exemple, n'hi ha escoles de pares. I a l'hora que tu portes els teus fills a fer l'activitat física, la que siga, pues n'hi ha una escola per a que els pares també puguen fer la seva activitat. I aleshores pues, aprofitem el temps, no estàs en la grada veient el xiquet, sinó que mentre el xiquet practica l'activitat, pues, la mare, el pare o qui siga que està portant-la també pot fer la seva activitat dirigida per a adults. I també, ja per acabar, també el fer activitats per a la població major, perquè són també població que està moltes vegades oblidada, que té molt de temps lliure i que també té que fer activitats per a omplir el seu temps. Activitats d'oci, moltes vegades, que igual està sentat en una cadira jugant a cartes, pues, que també tinguin aquesta opció de fer una activitat pues, que siga això, activa, que siga evidentment dirigida per a ells. Que el nom tècnic és gerontogimnàsia, que és activitat física dirigida per a gent major, i que, bueno, que siga pues, evidentment de baix impacte, pues, una activitat de poca intensitat i, per supost, en aquest cas, que hauria de ser gratuïta perquè són persones que estan visquen majoritàriament de pensions, que no són pensions altes i que siga accessible i facilitar que aquestes persones puguen accedir i que puguen fer alguna d'activitat. I bueno, jo des, ja per a finalitzar el tema de del finançament, a nivell públic va de la mà la política pública del finançament i després sobretot la finançació privada. Cada vegada ara n'hi ha un boom, no? N'hi ha més empreses que estan incorporant-se al patrocini, al mecenazgo, així tenim també un exemple molt clar, que és la Fundació Trinidad Alfonso, que després Carles ens donarà més informació del que fan, però ells són, penso jo, el referent en la Comunitat Valenciana, estan fent una activitat molt important en pro de l'esport, dels esportistes, en el projecte fer per a esportistes particulars i també con el Emprenesport, que són per a projectes esportius de ciutat, d'entitats esportives que tenen un calado social. I també hi ha un exemple que estava veient farà un parell de dies i que me'l vaig apuntar per comentar-lo, l'empresa de Líquia, també, que és una empresa de productes de cafès i tal, i de les màquines també passen menjar, que també està fent una aposta molt important, està patrocinant equips, en aquest cas equips femenins, bajo el lema juegan, crec que no me l'he apuntat, però crec que és juegan ellas, ganamos todos, que promociona també els equips femenins, que moltes vegades, així no he entrat en matèria perquè no era el cas, però els esportistes ho tenen difícil en general, excepte alguns que estan professionalitzats, però si els homes ho tenen difícil, les dones ho tenim encara més difícil, perquè si tenim poca informació en els mitjans de comunicació d'esports minoritaris, quan hi salgo d'informació és de l'esport minoritari masculí. O sigui que el fet també de que se promocioni l'esport femení també és molt important. Fins fa poc de temps l'esport era una cosa totalment d'homes. En la societat actualment, jo ho visc, totes les directives dels clubs esportius estan en un percentatge molt elevat d'homes, pràcticament tots els presidents són homes. També el canvi passa un poc perquè hi ha gent també dones, que hi ha representació en les directives, en les vessants polítiques, es diríem, dels clubs esportius. Però bueno, com no era el tema, tampoc no he entrat molt. No? Antes Antonio comentava que en el tenis, per exemple, les dones guanyen menys perquè venen menys, però també és de veres que tenen menys visibilitat, perquè si hi ha alguna d'informació en els telediaris i és de l'esport masculí, pues la gent tampoc no les coneix i no venen. Perdón. No, el tenis és el deporte más igualitario de todos. No ganan menos las dones, ganan lo mismo, ganan exactamente lo mismo. Yo cuando he dicho que Muguruza gana menos, es porque, aparte de Nadal es un icono mundial, pero me he referido más a la venta de su imagen de producto,
pero en premios gana exactamente lo mismo. No es solamente por... Sí, sí, sí. Perdón. Sí, no me refería a premios, que eso sí que me consta que es premios son igualitarios, que en la mateixa categoría. Pero somos el único... Que no pasa en tots els esports, porque en el ciclisme... En todos no. En el único, exacte. Pues eso, majoritàriament no passa. Però me referia que moltes vegades és de veres que l'esport femení genera menys impacte econòmic, genera... una persona està disposada a pagar 50 euros per anar a veure un partit de futbol masculí i no pagaria ni la quarta part per anar a veure un partit d'equip femení, però també és de veres que és perquè tenen menys visibilitat, són menys conegudes, els mitjans de comunicació, jo sóc sempre molt crítica perquè és de veres que tampoc no ajuden, perquè no informen, o sigui, també és de veres que ells tenen una finalitat de guanyar diners, informen de lo que interessa, però si no informen de lo altre tampoc no interessarà mai. Al final això també és una cosa que és el pez que se muerde la cola, no? Però també tenim mitjans de comunicació públics que també moltes vegades informen molt més de l'esport masculí, con lo cual, en fin, que fa falta promocionar l'esport, que pense que així en esta charla d'avui tots estem en pro de l'esport i que és una tasca també de tots el fer que, pues això, vaig endavant, pense que tenim un futur prometedor, no? Que era un poc el títol de la xerrada d'avui, pense que el futur és positiu, que n'hi ha moltes coses per fer i que l'esport està creixent moltíssim i que cada vegada anirà més. No estem com en Estats Units, que tenen una lliga universitària espectacular, és cert, però a poc l'esport en Espanya pense que ha d'anar creixent i que des de les administracions públiques també tenim que estar a l'alçada i apostar per l'esport, perquè no és una regidoria, no és una Maria com en el col·le, que la gimnàstica física és una Maria, no. Pense que l'esport és molt important, que té un calador social molt important i que, bueno, hem d'anar treballant en aquesta línia. Si després algú me vol fer alguna pregunta, pues estaré. Moltes gràcies. Tenim 61 anys, al principi va ser Santama, Arre Nieto, tot això, el palestre de Pou. Ara està passant el mateix en dones, en punteports monitaris com el bàdminton, el halterofília, en natació. I aquest tipus d'igualtats són el que fa, crec, ja, el padre, efecto llamada. El efecto llamada que tu, la teva experiència de padre, per estar més anys, has notat que hi ha hagut un element molt important de l'esport. Sí, jo penso que el que és l'esport, o sigui, és el que estava parlant. Cada vegada, el fet que hi hagi referents femenins, jo en aquest cas he parlat de Mireia Belmonte perquè és amiga meva i perquè és un icono també mundial i que és molt coneguda, perquè si igual parli d'alguna altra nadadora que també és molt bona, no la conegueu, no? Però el fet que hi hagi referents, o Carolina en el bàdminton, el fet que hi hagi referents femenins, esportistes femenines que estan aconseguint molts èxits, l'equip de gimnàstica rítmica també ha aconseguit resultats molt positius, de fet n'hi ha dos que són valencianes que estan també en el projecte FED, o sigui, n'hi ha moltíssimes esportistes femenines que estan aconseguint molts èxits, de fet en els últims Jocs Olímpics, no me sé la estadística perquè no me la portava, però van haver més dones que van aconseguir més medalles que els homes. Però tot i així, això sí que fa que la societat i que les xiquetes vulguin practicar més activitat física, més esport i que tinguin aquests referents. Però tot i així, les dones encara no se poden guanyar la vida igual que els homes. Això és una realitat. Jo, per exemple, el tennis és un esport igualitari. La natació també, perquè no n'hi ha premis econòmics quan vas a participar en una competició, però les ajudes que n'hi ha des de l'administració pública, com pràcticament el finançament tot és de les administracions públiques, a través de les federacions moltes vegades, són els mateixos. Però després, quan estàs en un club, doncs els clubs que sí que tenen un finançament privat cobren més els xics que les xiques. I això passa, i passa en la natació, i jo penso que passa en la majoria dels esports. Torno a dir-te que no tinc estadístiques per a parlar en contundència, no? Però generalment la situació és ixa, i en el futbol passa d'una manera estratosfèrica, els futbolistes que estan en primera divisió guanyen moltíssims milions i les dones crec que no se poden guanyar la vida única i exclusivament d'això, moltes d'elles. Doncs el fet que hi hagi també iniciatives privades que estiguin apostant per això i per l'esport femení, doncs és molt, molt positiu i hem de treballar en aquesta línia, hem de ser crítics, però també hem de ser, hem d'assumir que n'hi ha coses que estan canviant i que estan millorant-se. Però no hem de parar perquè les coses han de continuar canviant i parla també d'això, que el fet que les dones també s'animen i vulguin entrar i estar en directives, perquè al final l'esport en molts àmbits encara és un món d'homes. Jo ho visc, és que la majoria dels esports on vaig i tal, me relaciono sobretot en homes perquè són qui estan en les directives, en els jocs de direcció i de decisió.
i això s'ha d'anar canviant a poc a poc. Hem obert l'abanico a les esportistes d'elit que puguin apuntar-se. Si t'has vist com a data, d'elit que han pogut optar, 14 han sigut dones. El que vol dir que la dona, afortunadament, està integrada en el esport i a més, a un bon nivell. No, jo penso que integrada està integrada, que n'hi ha moltes dones que practiquen esport i que tenim un nivell esportiu també molt bon. El que falta és donar aquest altre pas de que estiguem al mateix nivell i també tinguem les mateixes oportunitats, que moltes vegades no passa. I te felicito també pel fet que des de l'Ajuntament pugueu també dur a terme aquest tipus de beques, perquè tampoc no és la nostra competència, però clar, tenim al costat, és el que deia, no? Que moltes vegades donem resposta a aquestes necessitats perquè des d'altres administracions més superiors, que igual són ells qui tenen la competència, no tenen aquesta sensibilitat perquè no tenen aquesta proximitat en els esportistes, en els problemes, no? de les persones que tu els tens diàriament, i el fet que feu aquest esforç també pues, vos felicite. Bueno, bona nit a tots, gràcies per vindre a aquesta xerrada col·loqui i gràcies també al Club Tenis Carlet per la convidada a la Fundació Trinidad Alfonso ara que represente. Moltes gràcies. Bueno, hem escoltat la versió de la federació d'Antonio, que és un actant molt important en el món de l'esport. Hem escoltat també la visió i la versió d'una entitat pública, Lídia, regidora de l'Ajuntament de Gandia. I ara anem a vendre, entre cometes, el nostre producte, que és la importància de que una empresa privada i de que un empresari invertisca i potencie l'esport, que me sembla en aquests temps de crisi i on les ajudes públiques han disminuït moltíssim, que les entitats privades recolzen, invertisquen en l'esport i que un empresari li agrada l'esport i se deixen molts milions d'euros en este món, pues, me sembla importantíssim, com ara anem a explicar en un cas concret. Com sabeu, l'entitat a la que pertany, la Fundació Trinidad Alfonso, és una entitat totalment privada, de capital privat, que presideix l'empresari Juan Roig. Juan Roig està ara mateix impulsant un plan de mecenatge, de mecenazgo esportiu potentíssim, que té dos grans vehicles. D'una banda, el València Bàsquet, tots el coneixeu, campió de Lliga l'any passat i un dels clubs ara mateix en Espanya més reconeguts, a més prestigi en Espanya i en Europa. I l'altre vehicle d'aquest pla de mecenatge esportiu que està impulsant Juan Roig és la Fundació Trinidad Alfonso, que té com a mecenes a Juan Roig i que es nodreix únicament de la seva aportació econòmica, de la seva contribució econòmica, del seu patrimoni personal. La Fundació està volcada totalment amb el suport a l'esport de la Comunitat Valenciana, impulsa, fomenta, promou multitud de programes, iniciatives. La llista seria eterna, inacabable, però, per exemple, n'hi ha dos projectes que són paradigmàtics. Un és el Marató de València i el Mig Marató, que són ara mateix les dues proves més prestigioses en Espanya, no ho dic jo, que també ho diu la Federació Espanyola, que ha reconegut al Mig Marató i al Marató de València com les proves d'aquesta distància de més importància, de més prestigi en Espanya, i a més la Federació Internacional ha reconegut a les dues proves amb l'etiqueta d'or, que és el major guardó que la Federació Internacional pot concedir a proves d'aquestes característiques. El Marató de València i el Mig Marató té un vessant i té un aspecte d'èlit, evidentment se busca que vinguin a disputar-la els negrets més importants del concert internacional. De fet, l'any passat el Marató de València va aconseguir la cinquena millor marca de tot el món, tot el món en 2017, a més temps de 2:05:15, i el Mig Marató de València té els dos rècords actualment del món, en carrera mixta i en carrera únicament per a dones. Però és que, a banda de buscar el temps en l'elit, també és una forma de potenciar i d'estimular la pràctica esportiva i de potenciar l'esport amateur. Qualsevol persona que tinga una aspiració, una il·lusió, una motivació,
pues en un maratón de tan de prestigio trobáis la motivación para enfrentarse a una prueba tan, tan mítica y tan exigente y tan simbólica, ¿no? Y fundamentalmente un de los programas que la Fundación Trinidad Alfonso impulsa y que para mí representa a la perfección la importancia que tiene que el empresariado y que la inversión privada recolse el mundo del sport, se diu, o se anomena el proyecto FER, que no sé si lo conoceu. FER, a banda de hacer en castellà, es el acrónimo, es las iniciales de Foment Desportistes amb Retes, de fomento de deportistas con retos. Y eso es un programa que tiene una importancia desmesurada, como ahora anem a explicar, y que ahora mateix está convirtiéndose, sense dubte, en, para mí, el principal motor de suport als esportistes valencians no d'èlit i que practiquen esports més desconeguts o minoritaris. El FER, el projecte FER, va néixer en 2013, la Fundació va néixer en 2012, a l'any següent va néixer el projecte FER, just quan va acabar els Jocs Olímpics i Paralímpics de Londres. Per tant, en 2018 està complint la seva edició número 6 i és un programa que dona suport econòmic, que és molt important, i també, no menys important, de promoció i visibilitat als esportistes de la Comunitat Valenciana. Com he comentat, el FER va néixer en 2013 i no para de créixer. Fixeu-vos en la progressió que ha seguit en els últims anys. En 2013 va començar amb 17 esportistes, en 2014 ja eren 74, en 2015 102, en 2016 118, l'any passat 121 i enguany 127 esportistes estan ja, 127, estan ja beneficiant-se d'aquestes ajudes que està concedint la Fundació Trinidad Alfonso a través d'aquest projecte FER. És important recalcar que és un programa de suport a esportistes que practiquen esports o disciplines olímpiques. Per exemple, no és el cas, però si ocorreguera que un jugador valencià, evidentment esportistes valencians, nascuts en la Comunitat Valenciana, o que no són d'ací però estan ja vivint ací un temps i diríem que estan adoptats esportivament o formats esportivament en la Comunitat Valenciana. Diria que està enfocat a esportistes que practiquen disciplines o esports que formen part del programa olímpic o paralímpic, ara després us ho comentaré, que és molt important també, dels pròxims Jocs Olímpics o Paralímpics de Tòquio 2020. Per exemple, deia, no és el cas, però si ocorreguera que un esportista, un valencià que fa futbol sala o hockey patins, formant a part de la selecció espanyola que aconseguís molts èxits en futbol sala i hockey, lamentablement no podrien formar part del FER perquè no són esports olímpics, ni el futbol sala ni el hockey. Sí, ja dic que són ajudes, beques, únicament dirigides a esportistes que practiquen esports o disciplines olímpiques en Tòquio 2020. Ja dic, programa de suport econòmic i també molt important de suport moral, de promoció, perquè penseu que molts d'aquests xics i xiques, xavals i xavales de la Comunitat Valenciana, que són molt bons en les seves disciplines, obtenen molts èxits i els èxits quedarien absolutament anònims, soterrats, invisibles, si no fos perquè la Fundació els dona visibilitat, evidentment també dins de la seva modèstia, a través dels seus canals, les habituals i les famoses xarxes socials, Instagram, Twitter, Facebook, i també gràcies als acords que la Fundació té amb mitjans de comunicació valencians i que permeten que aquests acords pues visibilitzen i venguen, promocionen els esports i els èxits dels esportistes del projecte FER. Jo diria que dels 127 esportistes que actualment integren el FER 2018, al voltant del 70% o inclús menys, o inclús més, perdó, 70% o inclús més, tenen en aquesta ajuda del FER la seva principal ajuda econòmica per a no defallir, per a continuar creient en si mateix, per a no abandonar el món de l'esport i per a, en fi, continuar superant-se i per a, per què no, convertir-se en figures de l'esport nacional i a curt, mig o llarg termini poder estar en grans competicions internacionals, europeus, mundials o fonamentalment, que és l'última motivació del FER, impulsar els esportistes valencians a Jocs Olímpics i Paralímpics. Ja dic, és el principal objectiu del FER, que els esportistes valencians que són bons pues, puguen gaudir i compten
amb una ajuda econòmica que es permeta dedicar més temps a la seva pràctica esportiva i simplement creguen en si mateix i no abandonen l'esport. Imagina que durant els últims anys ha hagut molts casos d'esportistes que eren molt bons i per falta d'ajudes, Lídia segur que ho ha conegut, han abandonat i hem perdut possibles figures valencianes en el món de l'esport. Ja dic, suport econòmic, suport moral, visibilitat, promoció, no hi ha res a ocultar, les ajudes són totalment públiques, igual que les quantitats econòmiques. Cada any s'estableixen unes bases, uns requisits, és molt complicat establir-les perquè estem parlant de quasi 30 esports olímpics i paralímpics, i clar, és molt complicat uniformar unes bases que siguin el més genèriques, homogènies possibles. Clar, cada esport té la seva casuística, cada esport és un món, i ja dic que no és fàcil unificar unes bases per a introduir totes aquestes modalitats en uns requisits esportius en funció dels quals, si es complices, t'incorpores, i si no es complices, lamentablement, no t'incorpores. Per exemple, l'any passat varen rebre 210 sol·licituds en desembre i ja dic, de les 210 peticions, només varen entrar al projecte FER 127. La resta, evidentment, se quedaren fora perquè no complien els requisits. Ja dic que les quantitats són totalment públiques, anem a recordar-les. N'hi ha tres categories en el projecte FER, que són Elit, Promeses i Vivero. Elit, estem parlant, com el seu nom indica, d'esportistes ja consagrats en Espanya i que comencen a triomfar a nivell internacional i reben una ajuda de 15.000 euros, que són diners, 15.000 euros anuals per als esportistes que pertanyen a la categoria Elit. Promeses, que són la segona categoria, reben 7.500 euros i Vivero, com el seu nom indica, són els més jovenets, reben una ajuda de 2.000 euros, simbòlica, però evidentment per a ells ja és tot un esdeveniment i tot un èxit formar part d'un projecte que aglutina i que engloba els esportistes més selectes de la comunitat valenciana. Comentar que si un esportista accedeix al FER perquè forma part de la selecció espanyola, n'hi ha dos beques, individuals i per equips. Si un esportista entra en el FER per la via per equips, les quantitats se redueixen un 20%. És un 80% dels 15.000 euros, 7.500 euros i 2.000 euros. I també comentava abans, Jocs Olímpics i Paralímpics. Així en el FER no hi ha cap distinció entre olímpics i paralímpics, cosa que també me sembla una fita i un fet inèdit en Espanya. Les beques són idèntiques per a un esportista sense discapacitat que per a un esportista amb discapacitat. Un aspecte que és molt valorat en l'esport espanyol perquè ja dic que sí que existeix una diferència de tractament econòmic i així no hi ha cap discriminació entre esportistes olímpics o que no tenen discapacitat i esportistes paralímpics o adaptats que tenen alguna discapacitat. Ja dic que la gran majoria d'aquests xics i xiques són totalment amateurs i possiblement molts d'ells, si no hagueren trobat i si no tingueren aquesta ajuda econòmica, possiblement se deixarien la pràctica esportiva i perdrien pel camí molts futures figures de l'esport valencià, espanyol i tant de bo també internacional. Comentar també, per exemple, ara que tenim així a Antonio Martínez Cascales, molta gent se preguntarà, i per què, per exemple, perquè moltes vegades definim, i crec que és una expressió molt correcta, que el projecte FER és una selecció olímpica i paralímpica de la comunitat valenciana, estan els millors. Però clar, per exemple, vos preguntareu, Víctor Claver, David Ferrer, Roberto Bautista, el golfista Sergio García, estan en el FER? No. Per què? La raó és molt senzilla. Per a un judoka, per a un atleta que està començant, per a un taekwondista, per a un nadador, per a un piragüista, per a un esportista paralímpic, aquesta ajuda és aigua beneïda. Per a David Ferrer, Roberto Bautista o Sergio García, aquesta ajuda és testimonial i, evidentment, el que David Ferrer guanya possiblement en una setmana o en uns dies és el que aquests esportistes reben l'ajuda econòmica del projecte FER. I, bueno, doncs també incidir en això, que ara mateix estem en temps de crisi, afortunadament sembla que estem així a poc, les ajudes, l'aixeta pública, el grifo públic va tancar-se de forma sobtada
Fa alguns anys, les subvencions públiques s'han reduït sensiblement i repetís que una empresa privada i que un empresari crega en l'esport, estiga volcat en l'esport, promoga moltes iniciatives i potencia l'esport en la comunitat valenciana, me pareix que és un privilegi del qual crec que no som conscients, o sí, però som uns afortunats que bueno, pues una empresa i un empresari estiguen tan volcats en el suport i l'ajuda a l'esport valencià. Simplement comentar també que, per exemple, en Rio 2016 va ser els Jocs Olímpics, els primers Jocs Olímpics i Paralímpics des que el FER va néixer, repetís que el FER va néixer en 2013, i en Rio el projecte FER va situar a 30 esportistes valencians, a banda de Víctor Claver, el de bàsquet, Sergio García, el golfista, David Ferrer, Roberto Bautista, els quatre cracs que estan, evidentment, a un nivell econòmic molt superior. La resta, tots els valencians que estaven en Rio 2016, Jocs Olímpics o Paralímpics, 30 pertanyien al projecte FER. 17 en els Olímpics i 13 en els Paralímpics. I a més van obtindre les 4 medalles, com comentava Lídia, una medalla de plata en els Jocs Olímpics, dos xiques de l'equip de gimnàstica rítmica, que són a més valencianes, Alejandra Quereda, que és d'Alacant, i Elena López, que és de Turís, i 3 medalles en els Jocs Paralímpics, un or d'un llançador de pes, Quim López, el bronze del mític David Casinos i el bronze d'una jove de Castelló, nadadora, Ariadna Edo, una xiqueta de natació paralímpica. El president de la Fundació, Juan Roig, ha fixat com a objectiu per a Tòquio 50 esportistes. Evidentment, és una xifra molt ambiciosa, complicada d'abastar, però anem a fer força a tots per a que, si no s'arriben als 50, almenys estiguem fregant aquesta xifra tan màgica que ojalà fora així. I bueno, pues, poc més, comentar també dos cosetes més. En el FER, a banda de les categories que heu comentat, Elite, Promeses i Vivero, ja fa un any va crear-se altra categoria que se diu Referentes, jugant amb el joc de paraules de la paraula FER, que està inclosa en la paraula Referentes, que, fixeu-vos també, per a mi és una iniciativa fantàstica, són esportistes que varen disputar els Jocs Olímpics o Paralímpics de Rio, que ja estan abandonant la pràctica esportiva, que no contemplen competir o disputar els Jocs de Tòquio i que estan ja en plena transició fins a altres etapes de la seva vida, etapes formatives o professionals. Pues bé, estos esportistes, ara mateix són 10 esportistes, també reben una ajuda de la Fundació que està xifrada en 10.000 euros anuals. Evidentment és una xifra pues, també desinteressadament concedida per a que aquests esportistes que ja no van a competir i ja estan abandonant l'esport al màxim nivell pues, comencen a formar-se o comencen a muntar el seu negoci o comencen a contemplar altres etapes formatives o a nivell professional de la seva vida. I poc més, també comentar que la Fundació, a banda del marató que comentàvem, del projecte FER, també està impulsant moltíssimes accions per a fomentar l'esport des de la base, molts projectes per a impulsar l'esport a nivell escolar, també beques de tecnificació, que és un pas previ a que els esportistes més joves s'incorporen al projecte FER. Hi ha convenis firmats amb la Federació de Judo, de Natació i de Vela, i també diferents programes per aportar així a la comunitat valenciana eventos esportius, competicions esportives, entenent l'esport no només com a esport, a banda de font de vida saludable, també entenent l'esport com a motor econòmic i com a font d'ingressos. Per tant, ja dic, per a resumir, havíem escoltat l'òptica de la federació, d'un ajuntament, i a mi m'ha tocat un poc exposar l'òptica d'una entitat privada i subratllar i recalcar la importància que té que un empresari model en Espanya i que una empresa potent pues, estiga potenciant i estiga fomentant el món de l'esport a esportistes, a l'empreniment esportiu, a grans events com el marató, a competicions que vinguin a la comunitat valenciana com a font d'ingressos i motor turístic, i me sembla que és una tasca molt important i que crec que hem de reconèixer perquè té una vàlua molt, molt, molt important. I poc més. Per a mi. Gràcies. Si en el programa FER, has comentado que en la categoría élite no financiáis a ningún deportista por lo que has comentado. Sí. Pero en la categoría promesa y viveros estáis
subvencionando a jugadores? En primer lugar, y en segundo lugar, ¿qué requisitos se necesitan para acceder a las ayudas? El tenis es un deporte muy complicado para entroncarlo en el proyecto FER. Te explico. Hemos tenido, en los 5 años que lleva el FER, bueno, 6 ya con esta edición, hemos tenido 3 tenistas en el proyecto FER. Bernabé Sara Sorribes, la chica de Valluxo, que está creciendo bastante, no llega al nivel de Garbiñe o Carla, aún es joven y poco a poco va creciendo. Antonio, Sara Sorribes, la chica de Valluxo. Sara Sorribes es profesional. Sí, sí, totalmente, por eso. Sara Sorribes, Bernabé Zapata, que, bueno, en este mundo tan durísimo del tenis se está abriendo camino, no es fácil, pero bueno. Ya tenemos a... Estos ya no están, han estado, ya no están. Ya tenemos a Carlos Sánchez Jover, que es un chaval de Elda, que fue campeón de Europa cadete hace 2 años. A ver, el tenis es muy complicado porque en la mayoría de los deportes, en atletismo, en judo, en taekwondo, en piragüismo, en vela, hay categorías de edad. Cadete, junior, sub-21, sub-23. En el tenis no. En el tenis solo está la categoría junior, que son 10. No, a nivel internacional. Digo, en campeonatos de Europa y del mundo. Bueno, dicho cadete y junior. Cadete y junior. Entonces, claro, sí, pero me refiero a edades ya más avanzadas. Entonces, cuando un deportista ya alcanza los 18, 19 años, ya no tiene una vía de acceso al FER. O sea, para acceder al FER, tú tienes que ser o campeón de España para los viveros, los jovencitos, o vía internacional para los promesas de los élite. Por ejemplo, para entrar en la categoría élite, has de quedar entre los 8 primeros del europeo absoluto, 8 primeros europeo absoluto o 12 primeros del mundial absoluto. Y en promesas, la segunda categoría, 8 primeros de un campeonato de Europa sub lo que sea, porque cada deporte tiene su casuística, o junior, o sub-20, sub-21, sub-23, o 12 primeros de ese campeonato del mundo sub lo que sea. El tenis solo está en la categoría junior, campeonato de Europa. No existe un campeonato del mundo. Y cuando acabas los 18 años, ya no existe una vía de acceso deportiva de competición para el proyecto FER, al margen que efectivamente Bernabé Zapata, por ejemplo, si le sale una semana brillante en un challenge, Antonio, o en un future, efectivamente, pues posiblemente, hombre, no llega a la beca, pero la roza. El tenis es un deporte que tiene unos ingresos que no permiten, no son compatibles con esos deportes, como comentaba, minoritarios, del judoka, del taekwondo, del nadador, del piragüista, del remero, del atleta que está empezando, del hockey sobre hierba. En el FER ahora hay 26 deportes, son los paralímpicos, imagínate. Ese es el problema del tenis. Problema económico, se sale de los límites que establecemos, hay unos límites, y problema de competiciones, porque hay un campeonato de Europa junior, y a partir de los 18 años, 19, ya no hay otra vía de acceso deportiva al FER según las bases que hemos establecido. Ahora, esto no pasa solo con su fundación, no pasa solo con su fundación, sino que pasa con la administración autonómica, incluso a nivel estatal. O sea, casi todos los baremos pasan por todo esto de los campeones de Europa, campeones del mundo, etcétera, etcétera. Con lo cual, el tenis le cuesta. El tenis es muy fácil baremarlo. Está el ranking junior, mundial, cadete europeo, español, pero el ranking no cuenta ni siquiera para las selecciones. Yo lo que invitaría tanto a las instituciones autonómicas españolas, a las empresas, a las fundaciones privadas, es que el tenis lo baremen con el ranking mundial, europeo. Es que no hay otra cosa. Pues ya está, gracias. Muchas gracias. Muy bien. Bueno, me toca hablar a mí. Igual estoy un poco cansado, yo creo que no, porque las aportaciones han sido muy interesantes. Yo tengo que agradecer primero a los responsables del club de tenis, a José Luis, a Quique, a Adri, que van a permitir estar así, a las autoridades, a Antonio, a Lidia, a Carles, un placer estar, bueno, José Luis también, ¿no? Pero vosotros es un gran placer que un representante de la psicología y del esporte esté así, ¿no? Porque al final es lo que faig yo.
es representar a la psicología del esport, que es una esencia que en principio lo que tiene que hacer es aplicar esa esencia para que el esport siga mejor en el día que es el mejor, ¿no? O sea, y yo un poco per donar respuesta a lo que es el título de esta tabla redonda, que es futuro del deporte sin profesional y amateur, pues vais a intentar donar respuesta de la psicología, porque si la psicología no se aplica, pues no es útil, ¿no? Un poco es lo que anima a intentar, ¿no? Si os parece, vais a hablar en castellano, si no os importa, me da igual, puedo hablar en valenciano, ¿no? Pero como están grabando, pues, escolta, si puedo ver el atache, pues bueno, no, anem a veure-ho. Bueno, a mí me gustaría, cualquiera de vosotros, vamos a empezar desde el principio, es decir, hablamos de futuro, el deporte semiprofesional y amateur. ¿Quién va a formar ese futuro ahora mismo? Es decir, ¿cuántos niños de 3, 4, 5, 6, 7 años, 10 años están practicando deporte ahora mismo? Y que de aquí 10, 12, 15 años van a ser deportistas. ¿Cuántos? No lo sé, pero podéis imaginar, ¿no? ¿Vale? ¿Cuántos de vosotros estáis de alguna forma involucrados en ese tipo de deporte? 3, 4, 5, 6, 7, 10, 12. Como padres, como entrenadores, como espectadores, como dirigentes. Claro, yo cuando hablamos de esto yo me planteo eso, es decir, ¿qué podemos hacer nosotros para que un niño de 3 años, un niño de 4 años, el niño de 7, el niño de 10, cuando sea deportista adulto, funcione bien como deportista y aproveche el deporte lo mejor que lo pueda aprovechar? Yo creo que esa es la gran pregunta que nos tenemos que hacer y que desde la psicología intentamos responder y que muchas veces no lo hacemos, ¿no? Yo, por ejemplo, yo soy padre de un deportista, tiene 7 años ahora, juega fútbol, le gusta el tenis también, pero juega fútbol, y bueno, digo cosas, ¿no? Veo cosas, ¿no? Estoy en un grupo de WhatsApp, ¿no? ¿Sabéis lo peligrosos que son los grupos de WhatsApp? De padres, ¿vale? Y bueno, lo dejamos ahí y después seguimos si queréis, ¿vale? Yo, para dar respuesta a esto, yo me plantearía, es decir, primero, ¿cómo funcionan los deportistas de élite, los mejores? ¿Vale? Y a ver, si podemos crear a deportistas de élite desde la base y si eso nos sirve para crear personas. Esa es una gran pregunta que nos tenemos que hacer, ¿no? Entonces, como hay gente que ha investigado por nosotros, que ha dado respuesta a eso, hubo una investigación hace años de 32 medallistas olímpicos que decían que los deportistas que funcionan mejor tienen una serie de características. Los olímpicos, ¿vale? En tenis podemos pensar, bueno, el ejemplo típico es Rafa Nadal, pero tampoco me gusta llegar siempre al típico, porque hay otros, ¿no? Está, por ejemplo, Roberto Bautista, que has dicho, está David Ferrer, ¿vale? Pues un poco lo que decían era, los deportistas de élite, 32 medallistas olímpicos, primero, sobre todo, disfrutaban de lo que hacían. Era realmente pasión de lo que hacen, ¿no? Tenían una alta motivación y compromiso con su actividad. Es decir, decían, mira, yo me comprometo a esto, tengo que entrenar, lo hago con pasión, yo disfruto. Afrontaban positivo y optimista. Es decir, en lugar de ver las dificultades, yo lo que veo es una posibilidad y voy a intentar superar esa dificultad, ¿no? También hablaban de tener un perfeccionismo, ¿vale? Perfeccionismo bien entendido. Querer las cosas bien, realmente eso se traduce en querer aprender y querer ser cada vez mejor, ¿vale? Por cierto, eso me suena a un eslogan que me encanta, que se llama cultura del esfuerzo, que yo creo que todos deberíamos aprender un poco de ese tipo de eslóganes que están por ahí, ¿no? Y que por eso lo digo. Sí, bueno, sí. Es que así sí, igual me he echado un cable también, ¿eh? Después, ¿vale? No sé, bueno, no, en serio, yo creo que vale la pena ese tipo de cosas, porque al final nosotros tenemos unos espejos donde nos miramos, y los niños pequeños se miran en unos espejos. Si no le damos el espejo adecuado, pues seguramente van a hacer cosas que no son adecuadas, ¿no? Bueno, se concentran mucho en lo que hacen. Cuando hacen algo, digo, yo estoy concentrado y lo hago, ¿no? Hablaban de habilidades para manejar el estrés y hacer frente a las adversidades. Es decir, realmente es, en lugar de centrarse en el problema, se centra en la solución. ¿Para qué te centras en un problema si no te ayuda? Vamos a ver qué podemos hacer cuando pasa algo, ¿no? Una gran fortaleza mental, es decir, tener una serie de habilidades mentales que les ayudan a funcionar, ¿vale? Y sobre todo inteligencia deportiva. Eso, lo llaman saber tomar decisiones, realmente, sería por ahí, ¿no? Es decir, ahora mismo hemos visto una semifinal de tenis.
he visto poco, ¿no? Tampoco conozco mucho a los jugadores, ¿no? Pero realmente, para funcionar bien el tenis, por ejemplo, ¿qué es necesario? ¿Cómo funcionamos bien cuando jugamos a tenis, a pádel, a fútbol, al deporte que sea? ¿Cómo estamos cuando funcionamos bien? Estoy disfrutando de lo que hago, ¿no? No tengo miedo a cometer errores y intento hacerlo bien. Estoy centrado en lo que depende de mí. ¿No? Básicamente hago eso. ¿Qué hace un niño de 3 años? ¿Qué es lo que hace cuando empieza a jugar? Hace eso. Hace eso. Está jugando, está disfrutando, está intentando hacerlo mejor. Obviamente no tiene inteligencia táctica, porque claro, tiene 3 años, ¿no? Yo, por ejemplo, he trabajado con deportistas olímpicos y yo le ponía, cuando mi hijo tenía 3 años, le decía, mira, quiero que funcione igual que mi hijo de 3 años. Una olimpiada. En deportes que no, que son menores, entre comillas, a nivel económico, te juegas en una competición, te juegas a nivel económico lo que vas a cobrar durante los próximos 4 años. Y nadie te conoce hasta ese momento que vas a competir. Y trabajamos eso. Quiero que funciones como un niño de 3 años. Porque sabemos, porque la investigación nos ha dicho, que si funcionas así, vas a funcionar bien. No significa que vayas a ganar, porque eso no, tú juegas contra otro. ¿Vale? Pero sí que significa que vas a funcionar bien. Ay, ¿qué es lo que estamos haciendo en el deporte de base? Bueno, vamos a eso, ¿vale? Yo, a mí me gustaría que cuando los que hemos sido deportistas amateurs, ¿vale? Yo llego a jugar, recuerdo jugar fútbol sala, pádel, muchos deportes, llego a jugar segunda vez, lo que sea fútbol sala, ¿vale? En fútbol tercera división hace años ya, como podéis comprobar, ¿no? A mí me encantaba jugar a fútbol, pero algo fallaba, ¿no? Había algo que no me gustaba. A mí me hubiera gustado ahora, que sé lo que sé, llegar a aprovechar realmente la actividad deportiva, ¿no? Yo cuando veo el deporte de mi hijo ahora, yo escribí un libro para padres cuando no era padre, ahora lo escribí otra cosa, ¿vale? Yo cuando veo el deporte de niños que se olvidan de eso, de lo que es la esencia del deporte, porque es que es encima te, si lo mantienes hasta que seas deportista de élite, obviamente combinándolo con otras cosas, te va a ayudar a, sobre todo en momentos difíciles, funcionar bien. Déjame que ponga el ejemplo de Rafa Nadal, que es el más típico, pero es lo que más se ve en televisión, ¿no? ¿Qué es lo que dice Rafa Nadal cuando en una rueda de prensa? ¿De qué habla? ¿De qué habla? ¿Del resultado? ¿O de lo que ha hecho en el partido? ¿De lo que ha pasado? ¿Eso por qué es? ¿Porque le viene por ahí o porque lo han, entre comillas, entrenado? ¿Porque se ha centrado en lo que depende de él? ¿Qué es lo que hace un niño de 3 años? Bueno, yo, a ver, estoy resumiendo mucho, ¿vale? Pero creo que le estoy dando mucho contenido psicológico, que es de lo que se trata. Yo creo que al final lo que podemos hacer todos es crear esas condiciones para que lo que tiene un niño de 3 años lo tenga cuando tenga 15. Y que además le demos otras herramientas, como por ejemplo el conocimiento táctico, el tener recursos para afrontar ciertas situaciones, el poder estar con otros y tener compañeros que pueden ser rivales, pero además tú funcionas bien con un compañero que puede ser rival, ¿vale? Pero enfocado a lo que depende de ti, enfocado al reto, enfocado en positivo, que en positivo no es decir qué bueno soy, sino es decir, yo en lugar de estar pensando en el problema, estoy pensando en la solución, ¿vale? Bueno, yo es lo que quería hablar un poco, ¿no? Creo que voy a resumir solo con una cosa, que es que a veces pensamos que para conseguir resultados tenemos que generar miedo, tenemos que generar tensión, tenemos que hacer que la gente sufra, ¿no? Realmente la investigación nos dice que eso no es del todo verdad. En algunos casos sí, pero sobre todo si queremos rendimiento a medio y largo plazo, tenemos que provocar otra cosa, que es ilusión, reto, ganas de hacer lo que estás haciendo, ganas por entrenar cada día lo que haces. Cuando tengas una dificultad, en lugar de decir, uff, no puedo fallar porque tengo muchas cosas detrás, decir, mira, tengo una gran oportunidad para conseguir algo importante y que encima me encanta. Y eso, cuando te vas a ver un partido de... Bueno, a mí me han contado también grupos de WhatsApp de tenis, de niños, cuando llega algún tenista joven, que, bueno,
no sé, vosotros sabéis mejor que yo, ¿no? Están hablando constantemente del resultado, que te voy a ganar, qué tal. Cuando habláis constantemente del resultado, ¿cómo sentís, no? No puedo perder, voy a ganar, te voy a machacar. Cuando solo te centras en eso, ¿cómo te sientes? Cuando miras, por ejemplo, cuando los padres, ¿de qué hablan? ¿Del resultado? ¿Cómo han quedado sus hijos? ¿O de cómo lo han hecho? ¿Cómo se lo han pasado? ¿Qué es lo que han conseguido? Y otra cosa importante, sobre todo en situaciones de élite, en situaciones de élite de jóvenes, ¿vale? Por ejemplo, un equipo de fútbol de élite o un tal. Al final, las personas, todos los que estamos de alguna forma involucrados, estamos viviendo una gran experiencia. La estamos viviendo ahora. Sí, el tenis, por ejemplo, la academia que diriges, ¿no? Gente que está viviendo una gran experiencia. Lo de la gente del proyecto FER, está viviendo una gran experiencia. ¿Por qué no aprovechamos el vivir la experiencia? Si la vida son emociones, son experiencias. Nos olvidamos de eso. Eso te lo llevas ya, eso es tuyo. Mucha gente está pensando en, no, tengo que hacerlo bien porque si no me van a echar del club o no voy a conseguir este éxito. En lugar de estar pensando en lo que está haciendo aquí y ahora, está pensando en algo que no sabes si va a pasar y te olvidas de lo que haces ahora. Y eso te lo llevas para toda la vida, ya forma parte de ti. He intentado ser breve y corto. Resumen, yo creo que al final sabemos que el enfoque motivacional se llama así, ¿no? Orientado hacia lo que depende de nosotros, que sea un reto y que sea ilusionante. Encima, eso nos ayuda a rendir, nos ayuda a generar deportistas de élite que funcionen bien, nos ayuda a generar deportistas amateurs que les encante lo que hagan y que cuando funcionen a nivel amateur, sea el deporte que sea, ¿vale? Por ejemplo, yo recuerdo que estuvimos haciendo asesoramiento psicológico en la Maratón de Valencia el año pasado, creo que fue, y al final veías que los deportistas de maratón, popular, ¿eh? O sea, lo que hacíamos era, tú sabes que los que funcionan bien son los que aprovechan bien la experiencia, que disfrutan, que tienen claro lo que van a hacer, que tienen retos realistas y que realmente voy a hacer algo que me gusta, voy a hacerlo lo mejor que pueda y voy a ver si lo consigo, ¿no? Y eso depende un poco de nosotros, de todos los agentes que estamos en el deporte. Y creo que tenemos un gran camino por recorrer ahí y que si ojalá pudiéramos sentar esas bases de pensar en el niño de 3 años de verdad, que ese niño de 3 años siga funcionando más o menos igual, hay que darle cositas, ¿no? Cuando tenga 15, porque eso hará que disfrutemos todo mucho más, ¿no? Y al final, yo creo que los que estamos aquí nos encanta el deporte, porque no vamos a seguir así, ¿no? Que nos encante siempre el deporte. Bueno, gracias. Físicamente bien, sino psíquicamente de preferencia a una cultura. Necesitas tus héroes, tus hazañas, como la de el otro día, la de Ferrer, que nos crean una ilusión que, aunque no lo practiquemos, aunque solo seas un. Sí, estoy de acuerdo contigo. Si me permites. Aunque sea un poco a nivel sociológico, ¿vale? Yo creo que estamos de acuerdo que Barcelona 92 cambió el deporte español. Pero también yo creo que Rafa Nadal dijo que no recuerdo si fue, o lo dijo Juan Carlos Ferrer, no sé, Antonio me lo dirá, que Carlos Moyá, creo que fue el primer número uno de España, no sé si es verdad, ¿puede ser? ¿Español? El chico sí. ¿Sí, no? Chicos sí, chicas sí. Y creo que, no recuerdo quién lo dijo, creo que fue Rafa Nadal, que dijo, él nos abrió el camino, ¿no? Como diciendo, esto lo consiguió y es del lado de mi casa, pues yo por qué no puedo hacerlo, ¿no? Bueno, es importante que eso influya. El modelo, los modelos, el modelado, es una técnica psicológica, si la aprovechamos bien, pues es muy poderosa.
para cerrar el acto, agradecer a los ponentes, Antonio, Lidia, Carles y David, agradecer a todos los asistentes, a todas las empresas colaboradoras, en especial a la Fundació Caixa Carlet, al Club de Tenis de Carlet, al Ayuntamiento de Carlet, a todos los que habéis venido de fuera y de aquí de Carlet, de empresas, y esperamos que sea la primera de muchas charlas. Y eso, muchas gracias por venir y hasta la próxima. A continuación, tenemos un vino de honor para todos aquí. Muchas gracias.